La tensió que es dona a les persones sense sostre des de l'Ajuntament, com el que es porta a terme en aquest centre d'acolliment residencial, incorporarà a partir de l'octubre una nova metodologia. Es tracta del Housing First, un model importat dels Estats Units i basat en proporcionar l'accés a l'habitatge com a primer pas de cara a la reinserció de les persones sense llar. S'iniciarà amb una prova pilot amb 60 places, que té com a objectiu que l'habitatge sigui un entorn estable des del qual es porta a terme tot el procés. Són els serveis, les persones de suport, a les prestacions, les que es desplacen en l'habitatge i se'ls dona doncs, els recursos que necessitin doncs, aquestes persones. L'objectiu és que aquestes persones puguin continuar amb tenint un suport social però amb un grau d'autonomia i amb una total autonomia. És una de les mesures que des del 2011 ha posat en marxa l'equip de govern per atendre les necessitats de les persones sense sostre. En aquest temps, les places per a aquest col·lectiu s'han incrementat un 27%, amb una xarxa d'equipaments que proporciona acolliment nocturn i diurn i serveis de menjador i higiene. De fet, tot i la situació econòmica actual, en l'últim any les persones que pernocten a la via pública han disminuït un 13%.